toque tu Medina, un ball de Thierry Grandjean, 32 temps, 4 parets. Té un petit tac. Comencem amb el peu dret, taló, punta, taló, hook, ball a la dreta, pas per darrere, pas allà. Amb l'esquerra, taló, punta, taló, hook, ball, pas darrere, pas allà. Pas llarg enrere amb el peu dret, pas, slide, stop, tens, i amb l'esquerra fent un quart, rock sobre el taló, tornem el pes al lloc, tens. Mitja volta, pas, mitja volta, pas, tens, i amb l'esquerra uns sisos, pas, ajuntem, creuem, stop. En aquesta paret, taló, punta, taló, hook, baina a la dreta i al lloc, taló, punta, taló, hook, baina a l'esquerra i al lloc. Pas llarg, slide, stop, tens, rock en un quart i al lloc, tens, pas mitja volta, pas, tens, sisos, creuer, stop, taló, punta, taló, hook, baina a la dreta, taló, punta, taló, hook, baina a l'esquerra, pas llarg, slide, stop, tens, rock, step, al lloc, tens, pas mitja volta, pas, tens, esquerra i creuer, stop. Amb els counts, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, tens 4, 5, 6, 7, tens 8. 1, 2, 3, tens 4, 5, 6, 7, 8. Quan acabarem la paret número 9, la començarem de l'A. Quan l'acabarem amb el 6 o el cross stop, en la paret dels 3 afegirem taló dret al lloc, taló esquerra al lloc, per tornar a començar el ball. En temps serà 1, 2, 3, 4. I seguirem el ball. Talking to Medina. Just